ràpid, Gerard. Aquest sí que ha quedat bé, Hòstia! Saps què fa una mosca donant tots amb un xicle? La vuelta ciclista. Que saps que tu es veu un tio que se l'està pelant, ¿vale? I quan se n'està a punt d'anar, tu que s'abre la porta. Que el contesto jo! Se va a el títol de la película, todo sobre mi madre. Com no mereixes, ja. Tenim càmera de vídeo a l'Alerta Cabres! Sí! Què és aquest canvi de nivell? Un ciclista. Molt bé. Si les 10 missa, que si les 11 que... Mitjons, petons i americana.